sincera de quina és la situació, almenys de l'habitatge, al nostre país. No? I crec que hi ha un factor per mi fonamental, que és que igual que hem estat capaços de consolidar un estat del benestar on, almenys a dia d'avui, no sé en un futur, però almenys a dia d'avui ningú no qüestiona que la sanitat ha de ser universal, que l'educació ha de ser universal i tothom ha de poder accedir, fins i tot al llarg de la vida, no? En dues polítiques, l'habitatge sempre s'ha plantejat en l'imaginari de tothom com una propietat privada. No? Llavors, si tu ho planteges com una propietat privada, com un bé privat i no com un bé públic, ens trobem encara situacions dispars quan a l'accés, la tinença del mateix i la conservació doncs estan marcades per les desigualtats existents quan al nivell de renda, i aquestes desigualtats existents quan al nivell de renda s'expressen, com abans apuntava l'Oriol Nelo, majoritàriament en determinades ciutats on viu la majoria de persones que tenen menys recursos. Són les zones altament densament poblades i on l'accés a l'habitatge s'ha convertit per la majoria de la gent en un bé de primera necessitat. I no podem oblidar que milers de milions, o sigui, aquí s'han dedicat milers de milions públics a fer habitatge protegit, igual que en altres països d'Europa, però no de lloguer, sinó part d'habitatge protegit de venda, que al cap d'uns anys es desqualificava i tornava al mercat privat. No? Aquest ha estat un error gravíssim que s'ha fet en aquest país i no s'ha fet en altres països d'Europa i que, de fet, a mi ens agrada posar-hi xifres. No? Alguns autors, com autores en aquest cas, com la Carme Trilla, calculen que si no s'hagués desqualificat tot l'habitatge públic que s'ha construït durant els últims 80 anys, a l'Estat tindríem un parc públic que estaria al voltant d'un 30%. I, com deia, estem per sota del nus, no? Això és important. Tant, municipis, com deia, estem sols, sense prou competències, sense prou recursos per avançar en un dels temes més transcendentals, diria, i com dèieu, ara s'ha vist més agreujat per la pandèmia de la nostra època. Crec que hem d'apostar per gestió exclusiva de lloguers i no es pot fer des de la distància. Els equips municipals necessitem de la proximitat i s'han de dotar de professionals i experts en diverses matèries. Per tant, el govern de la Generalitat ha d'afavorir, el govern també de l'Estat, ha d'afavorir i incentivar aquest model amb un suport econòmic necessari i imprescindible. Perquè els ajuntaments tenim, malauradament, la capacitat financera i una capacitat d'endeutament limitada. I no tots els municipis tenen els recursos tècnics per entomar el gran repte de construir el nou servei públic d'habitatge. Per això cal la implicació del sector privat i també del sector social sense ànim de lucre. Realitat no fa. Aquí hi ha una determinació clara, tant del govern estatal, clara i meridiana, on tenim moltes dificultats, com bé sabeu, i jo no hi entraré ara mateix a valorar-les, però també de la Generalitat de Catalunya, per no traslladar part de la manca de lideratge en una política d'habitatge ambiciosa, i en el sentit ambiciós parlo d'una política redistributiva, o realment els ajuntaments anirem fent doncs, pedaços i anirem cobrint en la mesura de les nostres possibilitats i dels nostres recursos una part d'aquestes necessitats, però no disposarem d'una política global suficientment efectiva per donar les respostes que la ciutadania ens reclama i mereix.